Juliana Monreal, Inés A.S., Carmen Cuadra, Teresa C.C., Manifest del Moviment Feminista de València en el 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Violència masclista que ha acabat amb la vida de 69 dones durant el període comprès entre l'1 de novembre de 2010 i el 31 d'octubre de 2011. Lorena Alessandra Muñoz, sense identificar. Ángela Jiménez Katia Serrano, Arancha Espejo, Marisol. Denunciem que, amb el pretext de la crisi econòmica, s'estan reduint els serveis prestats a les dones víctimes de violència, empitjorant les condicions laborals dels professionals i les professionals que atenen aquestes situacions de violència i degradant així la qualitat d'aquests serveis. Ana María Dolores CNL, Fiona Artístic, Marilyn Wilson, Natividad Gallo. Així mateix, denunciem la falta de voluntat política per a promoure la prevenció de la violència en els centres escolars. Maren Ángela Jiménez Hortelano. El machismo mata. El machismo mata. Estem decidides a que les següents generacions visquen en una societat més igualitària i puguem créixer lliures, felices i en pau.